Hola, famílies! Aquesta és la setmana de Sant Jordi. L'equip de mestres del cicle superior hem triat un llibre cada un. I de cada llibre n'hem extret una reflexió, un pensament, una frase. Començo jo. He triat el llibre de Carles Capdevila, La vida que prenc, que és un recull d'articles. I n'he extret una frase que aquests dies té un sentit molt especial. I diu: quan ets conscient del que no pots fer, et concentres molt més a treure tot el suc del que sí que tens a l'abast. Tothom hauria de rebre una ovació amb tot el públic dempeus almenys una vegada a la vida, perquè entre tots vencerem el món. Recorda-ho, petit, que mai ningú gosi robar-te els teus somnis. He couldn't finish his sentence. The past was gone, and the future had yet to unfold. And he knew he should focus his life on the present. Yet his day-to-day existence suddenly struck him as endless and unbearable. Una motxilla per a l'univers. Quant d'amor necessitem? 40 milions d'anys d'evolució asseguren que necessitem tocar-nos els uns als altres. Debemos estar dispuestos a renunciar a la vida que hemos planeado para poder disfrutar de la vida que está esperándonos. Ho han vist, el mestre no és el que ho sap tot. No s'aprèn a base de cops, s'aprèn a base d'insistir-hi, d'equivocar-se, de repetir les accions i de no defallir. Aquesta és la millor predisposició per l'aprenentatge. El erizo se eriza, se eriza, se riza de la risa. Octavio. No paris de somriure, li dic. Quan somrius, estàs molt maca. Només quan somric? Sempre, cada minut de cada dia. El cavaller va pensar en totes les croades en què havia lluitat, els dracs que havia mort i les dames que havia salvat del perill. Tot allò que havia fet per demostrar que era bo, amable i afectuós. La veritat era que no havia de demostrar res. Ell era bo, amable i afectuós. Adéu, digué la guineu. Heus aquí el meu secret. És molt senzill. Només hi veiem bé amb el cor. Tot el que és essencial és invisible als ulls. La casa Batlló. La imaginació popular l'ha comparat sovint amb el llom d'un drac vençut per Sant Jordi.